Bueno, la DO Catalunya al final no deixa de ser el reflex de la construcció d'un model clàssic vitivinícola que està exactament copiat, diguem-ho així, com Bordeus, no? O sigui, la DO Catalunya al final és una DO molt més gran, que està damunt de les altres en el sentit d'espai geogràfic i que permet una mica dotar els cellers i els viticultors d'un marc més ampli. Aquesta és una mica la funció i la inspiració de la DO Catalunya, el model francès o el model de Bordeus més clarament, no? Bueno, i cap tot el que és bo, no? Al final la DO Catalunya no deixa de ser la DO més gran de totes, en el sentit que també té un sentit de donar capacitat, de donar possibilitats a mercats que poden tindre molt més volum, no? I el fet de projectar-nos d'una forma conjunta que ens sigui més fàcil d'arribar-hi. Parles de purins catalans a l'estranger? No ben bé, perquè la DO Catalunya és la DO Catalunya, i és una cosa que és molt senzilla i molt clara. És una DO exactament igual que les altres, amb el seu reglament, amb el seu plec de condicions, amb un marc geogràfic determinat, amb unes hectàrees de vinya, amb uns viticultors i amb uns cellers, no? I per tant el que fa és exactament la mateixa feina que fa tothom. Quina és la diferència? Aquest marc més ampli. Tampoc no és molt més ampli que altres DOs del món. És una DO, diguem-ne, que seria d'una dimensió més petita que la DO Rioja o més petita que el propi Bordeus, no? Però que és una eina de la qual es va dotar el sector per tindre aquest plus de competitivitat. DOs catalanes, clar. Però és que crec que allí una mica el procés és a l'inversa. O sigui, allí partien d'una DO molt gran. En el cas de Rioja és un cas molt clar per aquesta segmentació que s'ha estat fent i que s'està fent amb el sentit de zonificació, i nosaltres aquesta feina ja la tenim feta, no? Que serien les DOs d'un àmbit geogràfic més petit. Per tant, nosaltres el que hem de fer és jugar amb aquesta complementarietat, no? Ser capaços d'arribar a tot arreu, podent definir un esquema de tipicitat que sigui molt més clar. I aquí jo crec que és una eina important i a més estructurada dins de tot l'esquema de DOs catalanes. És que no és un ens a part, no és un ens extraplanetari, sinó que és la peça que al final la Rioja una mica el que acabarà fent o el que està fent és el procés invers, no? És d'una DO molt gran acabaran definint espais. Nosaltres aquesta feina la vam començar al revés. Quantes? Bueno, tampoc no és que siguin moltes, i moltes d'elles tenen posicions molt minoritàries, però també nosaltres des del primer moment la voluntat de la DO Catalunya sempre ha estat jugar amb la transparència, no? En ser molt clars en què fem i en què no fem, no? I moltes d'aquestes varietats potser n'hi ha plantades quantitats molt petites a Catalunya, 30-40 hectàrees, però també entenem que al consumidor li hem de donar tota la informació i per tant molts dels vins en els quals igual algú busca un toc diferent, el fet de tindre un ventall de varietats molt ampli el que permet és donar-hi aquests matisos, no? I donar aquest joc. De fet, una mica aquesta és la idea nostra, que la DO que tingui la capacitat aquesta de donar aquest potencial creatiu, no? Podent jugar amb moltes més varietats, amb un espai geogràfic més gran. Aquest és el sentit. Bueno, històricament jo crec que els vins catalans han tingut uns vins que saben expressar un concepte que és una mica difícil de transmetre, que és aquesta mediterraneïtat, no? El fet aquest d'uns vins, sobretot els blancs, que històricament potser és on havíem tingut una tradició més forta, però evidentment els negres exactament el mateix, no? I transmetre aquesta transposició, diguem-ne, del que seria el país vitivinícola dins d'una ampolla. Més surt a fora. Mira, el que més agrada, com a tota la vida, és molt variat, molt diferent, va en funció de mercats, va en funció de cellers. Jo em veig incapaç de respondre a aquesta pregunta perquè què és el que més agrada? Ostres, no ho sé. La gràcia seria que sapiguéssim què és el que més agradarà, que aquesta seria la part interessant. Bueno, a DO Catalunya jo crec que és una mica la gran desconeguda en el sentit que també és de les més recents creació. També és veritat que sempre ha estat molt focalitzada a l'exportació, no? I que per tant una mica els mercats on potser és més coneguda és a l'exportació, però sí, jo crec que a poc la gent va agafant coneixement i més amb l'interès cada vegada creixent els últims anys per buscar productes més de proximitat, més de saber exactament què és el que estem bevent, no? I en aquest cas, en el nostre cas, és molt senzill. Aquest vi, el que nosaltres assegurem és que tot el raïm que hi ha
dins ve d'unes vinyes que estan ubicades a la DO Catalunya, per tant a Catalunya. És extremadament senzill això. És que crec que el l'enoturisme és un concepte que no es pot afrontar únicament des del sector vitivinícola, o sigui, ho hem d'entendre com una part més del turisme. I aquesta és la part important, no? O sigui, jo crec que aquí ens perdem una mica en el sentit de veure-ho com una cosa únicament nostra, quan al final això és un potencial molt gran que té el país, no? Igual com en un moment determinat es va treure molt de partit de les platges i del clima, doncs aquí aquest potencial hem de ser capaços de projectar-lo a l'exterior, de projectar-lo de forma més forta, però això és una ambició que no pot ser pròpia ni de la DO Catalunya, ni de la resta de DOs, ha de ser de la suma de tothom, no? I d'un projecte ja de país de com nosaltres ens transmetem al món, com som capaços de fomentar que turísticament la gent això s'ho vegi com un país de vins, que és el que és. El que passa és que jo crec que és un país de vins molt desconegut, no? I aquest és per mi l'assignatura pendent, però no és l'assignatura pendent nostra, perquè això nosaltres ni tenim la capacitat ni realment hi ha molts organismes, hi ha molta gent que amb tot aquest tema estan treballant, estan fent feina, però jo crec que el que tractaria seria que aquesta feina es fes d'una forma molt més coordinada, molt més estructurada, amb una potència molt més gran perquè ens poguéssim projectar tal com el que som, que és un país, no? Un país de forma global.